Hola a totes i a tots, serem vinguts fins a IBI, a aquest espai que ja hauran reconegut ben segur, que és el Museu de València del Joguet. I per a començar, bueno, tinc la satisfacció i m'agrada molt poder parlar amb Fran Rico, que sempre bueno, que veiem una exposició bueno, descobrim els seus catàlegs, però no sempre tenim l'oportunitat de poder parlar amb els dissenyadors, que el creen, no? Primer de tot, así que Fran, muchas gracias, ¿no?, por atendernos, un placer poder hablar contigo. Fran, primero, ¿qué relación tienes tú con Històries de Joguets, con esta exposición? Pues yo me uní a la asociación de Engafat, que es la asociación cultural de la zona sobre diseño y cultura. Y a través de ahí, pues en la segunda edición, me propusieron encargarme del catálogo. Nos encargamos yo de la maquetación y otro chico, de Miguel Ramal, de lo que son las portadas y la edición y el diseño y tal. Y más adelante, este año, pues me han dado la oportunidad de encargarme de todo lo que es la identidad corporativa de la exposición, del catálogo y demás. Y nada, yo encantado. La verdad es que esa identidad, comentando fuera de cámara, bueno, a mí me había sorprendido, no sabía que había sido tu creación y siempre lo he preguntado, ¿no? Es esta marca, ¿no? Esta identidad que se ha creado, bueno, ha sido cosa tuya, con lo cual, enhorabuena. Explícanos un poco, me gustaría para los espectadores que nos dijeras, bueno, ¿qué te has basado o qué has querido transmitir? Claro, la idea es hacer un poco, como ya estamos en la quinta edición y esto ya va pillando un poco de peso, ¿no? La idea era darle un empaque a la exposición y crear una identidad, porque todos los años va a variar la tipografía y un poco el enfoque que se le dé a la gráfica, pero todos los años va a mantener lo que es las siglas de HHJJ y el número de la exposición. Y, por ejemplo, ahí fuera podemos ver la llave, de la típica esta de darle cuerda a los juguetes y tal, que también es un elemento muy representativo del museo. Y la hemos querido añadir, aunque no salga en la marca, o sea, aunque no salga en el logo, formará parte de la marca y aparecerá en distintos soportes y... Me parece muy bien el hecho de que, bueno, se haya creado una marca, porque quiere decir que esta exposición, como tú dices, coge vuelo, ¿no? Coge entidad, una exposición, bueno, que ya es referente, pienso, no en estas comarcas, sino en todo el territorio. Y, bueno, poder participar, me imagino que, bueno, él lo has comentado, ¿no? De alguna manera que, bueno, te sientes satisfecho, ¿no? Claro, me enorgullece formar parte de esto. Al principio sí que participaba en lo que es la exposición, pero luego ya... decidí dedicarme ya más de pleno a lo que es la coordinación editorial y demás, porque ya es pues como que te come todo el tiempo y ya no queda espacio para la aportación, pero bueno. Fran, bueno, ya que has aportado también como artista y creador, ¿el juguete es un buen leitmotiv para el mundo creativo y artístico? Sí, porque quien ha venido durante estos años a la exposición verá que aunque la base es el juguete, muchas de las obras tienen mucho que ver con cultura, con sociedad. No siempre es la niñez y el... Siempre se puede llevar ese tema a temas, o sea, a cuestiones mucho más adultas. Y es un buen medio. Es un gran atractivo que tiene esta exposición, ¿no? Esa reinvención del juego y del juguete tan importante para nuestra comarca especialmente, pero evidentemente para todo el mundo. Pues, Fran, muchísimas gracias, de verdad, por estar aquí. Enhorabuena por tu trabajo. Esperamos hablar pronto también de otros trabajos tuyos. Muchas gracias. Muchas gracias a vosotros. Bueno, y afortunadamente tenemos con nosotros, bueno, a Michelle, una de las artistas que, bueno, tiene expuesta aquí su obra. Bueno, efectivamente, sí. Michelle, sí. ¿Qué representa para ti haber participado en esta exposición? Pues para mí es una oportunidad muy importante, porque pues soy artista principiante, digamos, así que para mí está bien. Ya el año pasado he participado componiendo música y este año pues yo también puedo dibujar, claro. Y puedo... decir algo con mi dibujo, o sea, qué rara idea. Bueno, me parecen, ¿son necesarias estas propuestas artísticas para, bueno, poder expresar? ¿Crees que es una buena apuesta esta edición, esta exposición? Sí, yo creo que sí. Yo creo que el arte es muy importante también para transmitir mensajes. Mensajes pueden ser bastante importantes a nivel, por ejemplo, de concientización de la gente, de... Por ejemplo, el mío concretamente es sobre la ecología. Importante. Y pues es muy importante porque al fin y al cabo el futuro son nuestros hijos y los que están jugando pues son los niños y son los que pueden aprender efectivamente a
pues eso, igual actuar de forma diferente en el futuro. Así que sí, para mí es importante, sí. Que el juego sea para divertirse, pero también para aprender. Para aprender y concienciar. Correcto. Bueno, pues muchísimas gracias, Michelle, por tu trabajo, por tu aportación y por atendernos también. Gracias, gracias. Bé, i ara tenim amb nosaltres a Pilar, la directora del Museu Valencià del Joguet. Pilar, primer de tot, bueno, un plaer de nou estar ací a jugar un rato. Sí, molt agraïda perquè sempre veniu, no falteu mai. La veritat és que ens agrada vindre a aquest espai perquè sempre ens aporta alguna cosa, sempre ens deixem naus contents d'haver après moltíssimes coses, no?, a través del joc i del joguet. I més en una activitat com aquesta, bueno, que és aquesta cinquena exposició ja d'històries de joguet, que bueno, hem pogut parlar amb Fran, i clar, aquest disseny que s'ha fet ja de corporatiu, per dir-ho d'alguna manera, vol dir que l'exposició ja ha agafat una entitat important, i això és una molt bona notícia. Sí, a veure, és la quinta edició, són des de 2017 que estem fent la convocatòria. Pensem que ja està consolidada perquè després de 5 anys i tot el que hem passat. Exacte. Sí, perquè bueno, l'any passat va ser molt dur i va ser l'edició que més gent es va presentar. I aquest any, jo estic per dir que encara sou més dura que l'any passat. És possible, sí, estem en una situació molt estranya. Exacte. No estem confinats, però sí. Encara no... I la sensació de les persones al final també s'implica, no?, en tot, en les arts plàstiques també. Sí, exacte, jo penso que la gent estem un poc esgotats de tot això i crec que això ha afectat un poquet. Així i tot, ha sigut una de les edicions que més gent s'ha presentat i una cosa a destacar és que s'ha presentat gent nova. Tenim una base de gent que repeteix tots els anys, però aquest any hi ha hagut molta gent que s'ha presentat per primera vegada. Clar, és important perquè jo, bueno, sempre ho hem comentat quan venim, perquè el museu és bueno, un espai de creació i que incita, no?, a la creació artística i que barreja el joc i el joguet des de totes les disciplines, pense, des de l'educació, des de la creativitat, l'art... I especialment en aquest últim, no?, aquesta aportació i aquesta aposta per la creativitat. I jo penso que això és un èxit que teniu des d'ací, des del Museu del Joguet Diví. Sí, la veritat és que sí. I conforme has sentit el que es comentava Fran, que el joguet és que dona peu no només a jugar, sinó que a molt més, perquè darrere del joc, dels joguets, de la indústria, de tot això, n'hi ha molta cosa més. O sigui, poder reflexionar, exacte, no? I aportar alguna cosa a la nostra realitat actual. Exacte, sí, sí, n'hi ha molt. N'hi ha, realment, així, en l'exposició, per exemple, n'hi ha obres que s'han fet, bé, doncs, la creació, no sé, algo per jugar un poc, no? Però també n'hi ha moltes obres que tenen molta cosa darrere, molt, que si es poses a reflexionar, uf, n'hi ha molt, eh? Convidem a tot el món, l'exposició s'ha inaugurat avui, divendres, 16, i a partir d'avui fins a quan estarà l'exposició? Estarà fins a finals de setembre, mm-hmm. O sigui que n'hi ha temps, aquest estiu, aprofiteu, ara que no podem anar molt lluny, veniu on així i la veureu. Jo crec que val la pena vindre i vamos, n'hi ha coses molt xules, com sempre. Com sempre, això anava a dir, vull dir, és que el Museu del Valencià del Joguet és un museu interessant per si mateixa, per el que ja n'hi ha, i aquestes apostes d'exposicions temporals que tenen, doncs, penso que és un moment per a continuar venint durant tot l'any. Ara tenim aquesta oportunitat. Una oportunitat també en col·laboració amb, bueno, l'Ajuntament d'IBI i l'associació Engafat. Penso que és important la col·laboració també amb entitats socials, no? Sí, clar que sí, perquè nosaltres el que pretenem des d'ací, des del museu, és cooperar en totes les entitats del poble, de fora, que vulguin, clar que sí, instituts, escoles i bueno, associacions. Això és fonamental per a tota l'activitat nostra i del poble, per supost. És que el joguet en les nostres comarques, a més de la ciutat d'Ibi, és un leitmotiv essencial que forma part de la vida de la ciutat d'Ibi, de les nostres comarques, i això fa que estigui implicat en totes les associacions i en tots els àmbits, des de la creació, la cultura, la indústria, l'educació... I, de veres, no és per repetir-me, però és que crec que ho combineu molt bé i sabeu com poder dur-ho per a innovar, sorprendre. I, bueno, per exemple, així tenim una peça en aquest moment que a mi em sorprèn moltíssim. Vull dir, és que
Vull dir, crec que la gent, bueno, tenim grans creadors i creadores. Sí, això és una de les coses que ens interessa, sobretot, de traure a la llum tota aquesta gent que són professionals o no professionals, que tenen molt dins, molt d'artista. Entonces, no sé, pensem que este espau, esta història de joguet, és un moment, és un algo molt especial i que des d'ací es pot donar a conèixer molta gent. Així és. Històries de joguets és ja un referent, cinquena edició, però un referent no només per al museu i com la entitat del museu, sinó un referent per a la creació artística i l'espai, no? I donar l'oportunitat a creadors i creadores que vulguin participar. Així que els convidem a totes i a tots a vindre a l'exposició, conèixer el Museu del Joguet, si encara no el coneixen, que l'han de conèixer, i si ja el coneixen, doncs anar continuant veient totes les seues novetats i totes les seues propostes, que són magnífiques, com ara esta història de joguets. Moltíssimes gràcies, Pilar. De res, a vosaltres, sempre. Un plaer. Igualment. Intercomarcal Televisió. Per a tu. Per a tots.